Bé, doncs, moltes gràcies a l'APAC per haver-me convidat a fer aquesta conferència en el vostre congrés, que té un títol tan atractiu com aquest, Birds of a Feather Teach Together. M'agrada molt, m'alegra molt que m'hagueu convidat perquè poques vegades tinc oportunitat del que és la meva gran passió, que és la ornitologia. Aleshores, clar, jo sé que aquest és un congrés sobre ornitologia, el títol ho diu claríssimament, i per això, doncs, bueno, he preparat unes diapositives especials perquè veieu, doncs això, què fem nosaltres des de la nostra associació ornitològica. L'ornitologia, com sabeu, és aquesta branca de la zoologia que estudia de manera metòdica tot el que té relació amb el món dels ocells, com viuen, com volen, com migren, com fan els nius, com es relacionen entre ells, com es relacionen amb els diferents àmbits humans. Aquí em teniu a mi, això és justament el cap de setmana passat, doncs fent unes observacions ornitològiques al cap de Creus, un moment on hi ha doncs, molts ocells migradors que es concentren en aquella zona. Jo no us parlaré de migracions, sinó que us parlaré concretament, com diu el títol del congrés aquest, sobre les plomes dels ocells, que és una estructura realment apassionant. És una estructura apassionant perquè, no us ho perdeu, les plomes dels ocells són els equivalents de les escates dels rèptils i provenen directament dels dinosaures. I tal com sona. De fet, els ocells són dinosaures. Si alguna vegada algú us diu que els dinosaures es van extingir fa 65 milions d'anys, no és cert. Hi ha una branca de dinosaures, i això és estrictament cert, que han continuat vius fins a l'actualitat. I ara en diem ocells. Però són directament dinosaures. Bé, quina gràcia tenen les plomes? Doncs que és una estructura flexible, que és una estructura molt ben travada amb ella mateixa. Aquí teniu una visió ampliada de com estan agafades les fibres d'una ploma, de manera que és flexible, però al mateix temps manté sempre aquesta estructura. Aquesta flexibilitat i manca de pes són molt, molt lleugeres, és el que permet precisament als ocells volar. Aquí teniu un ocell que està doncs, a punt d'aterrar amb totes les seves plomes de les ales obertes. Quina gràcia tenen aquestes plomes? Doncs que si us fixeu, totes les plomes tenen una estructura similar, com aquesta del dibuix, però totes les plomes són diferents. No hi ha dos plomes que siguin exactament iguals. Si aquí comparem, són ales de diferents espècies. Hi ha plomes especialitzades amb el vol lent, d'altres amb el vol més ràpid. Estan totes juntes a les ales, eh? La gràcia està que unes sense les altres, l'ocell no podria volar. Si nosaltres féssim totes les plomes exactament iguals, i s'ha provat experimentalment, si fem totes les plomes exactament igual, aquestes ales seran incapaces de mantenir el vol dels ocells. Bé, com suposo que us heu imaginat, no estic aquí per parlar-vos ni d'ocells ni d'ales, sinó per parlar-vos de neurociència aplicada a l'educació, en el cas concret, doncs, no només dels aprenentatges dels idiomes o de l'anglès, sinó molt més genèric. Però precisament us volia parlar de les ales dels ocells, i el títol del congrés doncs, m'ha anat perfectament indicat per això. Us volia parlar de les ales dels ocells i de les seves plomes, perquè, en el fons, educar els alumnes és com fer les plomes d'una ala dels ocells. Totes les plomes tenen una estructura similar. Totes. No n'hi ha cap que escapi d'aquesta mateixa estructura. Però no hi ha dues plomes que siguin iguals amb una ala. I és precisament la gràcia que permet que els ocells volin és que no n'hi ha dues que siguin iguals. Amb tot això que vull dir, què és? De fet, ja us dic ara quina serà la conclusió de tota la resta de coses que us explicaré amb els 40 o 38 minuts que em queden. Us explicaré que uns mateixos processos educatius
que poden ser molt comuns per tots els alumnes, aquesta mateixa estructura que tenen les plomes, els hem d'anar adaptant i readaptant perquè cada alumne és diferent, perquè cada ploma és diferent. I és més, cada alumne ha de ser diferent i cada ploma ha de ser diferent. I és des d'aquest conjunt de les diferències que aconseguim que un grup aula funcioni, que vol dir que els seus alumnes puguin treure el màxim profit de les seves capacitats, puguin aprendre el màxim de tot allò que els estem transmetent. A mi em recorda molt precisament l'estructura de les ales dels ocells, en el sentit aquest. Per tant, deixem estar la ornitologia, que de fet, abans us he dit que era la meva gran passió, us he enganyat, ho sento, no és la meva gran passió, és la gran passió de la meva esposa, això sí, i vaig moltíssimes vegades a mirar ocells, jo sóc qui porta els prismàtics, qui porta la llibreta de notes, qui porta els llibres de classificació, mentre ella va passant-s'ho fantàsticament mirant ocells, i jo m'ho passo fantàsticament bé mirant-la amb ella com mira ocells, no? Bé, per tant, en sé molt d'ocells, però indirectament, no? Us vinc a parlar d'això, d'aquest art de a educar el cervell i com aquests models educatius influencien la construcció del futur dels nostres alumnes. Bé, quan parlem d'aprenentatge, ens cal distingir sempre la ment del cervell. La ment és aquest conjunt de facultats intel·lectuals i de funcions psíquiques de les persones i sorgeix del funcionament del cervell. I el cervell és un òrgan biològic format per cèl·lules. Sempre es diu que està format per neurones, està format realment per neurones, però hi ha moltes més cèl·lules que les acompanyen, que els donen suport, que les alimenten. Però qui genera amb la seva activitat, qui està generant totes aquestes facultats intel·lectuals, funcions psíquiques, qui està generant la nostra ment, és el funcionament de les neurones. Tenim uns 86.000 milions de neurones, que són moltes, però no ens ve d'unes quantes. Tenir-ne 10.000 milions més no implica cap capacitat extraordinària, cap ni una, i tenir-ne 10.000 milions menys no implica cap mancança significativa, cap ni una. Necessitem un nombre mínim, lògicament, de neurones per poder funcionar, però no ens ve d'unes quantes. La nostra vida mental no depèn de les neurones, no depèn del nombre de neurones, sinó de les connexions que fan les neurones entre elles. Igual que les plomes dels ocells estan totes les fibres agafades entre elles, les neurones estan també totes connectades les unes amb les altres. Es calcula que de mitjana un cervell humà té al voltant de 200 bilions en B, el bilió llatí, no el bilió saxó, ja ho sabeu, el bilió saxó, l'anglès, té 3 zeros menys que el bilió llatí. El bilió llatí és un milió de milions. Per tant, estem parlant de 200 milions de milions de connexions. Això un cervell mitjà, un cervell estàndard. Però en pot tenir molts més. Pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. I aquí és on hi ha les grans diferències. Com més connexions tinguem, més riquesa de vida mental. Perquè la vida mental sorgeix d'aquestes connexions. I com adquirim les connexions? Doncs amb els aprenentatges. Tot allò que nosaltres aprenem, totes les experiències que tenim i que d'alguna manera cal que siguin recordades, la manera que tenim de recordar-les és fent connexions entre les neurones del cervell. Cada aprenentatge, un patró de connexions. Quan un aprenentatge es basa en aprenentatges previs, aquest patró de connexions es connecta, queda connectat amb el patró previ, de manera que així anem construint tot el nostre coneixement global. Quan utilitzem qualsevol aptitud, qualsevol actitud, qualsevol coneixement, quan aboquem alguna memòria que nosaltres tinguem, el que fa el cervell és activar aquest patró de connexions. Quan nosaltres estem parlant un idioma, el que està fent el cervell és inconscient, no ens n'adonem, si no, no acabaríem mai de parlar. El que està fent el cervell és connectant les xarxes neuronals que suporten aquell idioma, que suporten tot el lèxic que sabem, totes les estructures lingüístiques, la sintaxi, etc. etc. En el cas dels idiomes, per exemple, normalment l'idioma matern és qui
estableix l'estructura bàsica lingüística i qualsevol idioma que aprenem posteriorment, com moltes vegades és, doncs en el cas del nostre entorn, doncs amb l'anglès, el que fa és aprofita estructures del català o del castellà, de l'idioma que tinguem com a llengua materna, però incorpora també moltes connexions noves. De manera que el que fa el cervell quan estem parlant qualsevol idioma és anar destriant ara quines xarxes he d'utilitzar per parlar en català, per parlar en castellà o per parlar en anglès. Si aquesta conferència jo l'estigués fent, per exemple, en anglès, el meu cervell estaria triant les xarxes d'anglès. Per què no l'estic fent en anglès? Bàsicament perquè no tinc un domini tan fluid com del català i, per tant, doncs, qualsevol cosa que digui es quedaria sense la subtilesa pròpia de cada llenguatge. En faig moltes en anglès, quan són públics internacionals que no entenen el català o el castellà, però sempre ens sentim molt més còmodes amb aquell idioma que realment podem esbrinar perfectament bé la subtilesa d'allò que nosaltres estem dient. Aprendre idiomes, per tant, aquí ja ve una primera qüestió important. Aprendre idiomes el que fa és incrementar les connexions del cervell. I s'incrementa les connexions que hi ha al cervell vol dir que enriqueix la nostra vida mental. S'ha vist que les persones políglotes, que parlen més d'un o dos idiomes, vale, que en parlen dos, tres o més, tenen una visió més àmplia del seu entorn. Són capaços d'interpretar tot allò que passa al seu entorn de manera més plural que les monolingües. Simplement perquè interpretem l'entorn en base als idiomes que nosaltres coneixem. Si en coneixem més d'un, tenim diversos patrons per interpretar aquest entorn. Per tant, aprendre idiomes és una de les millors gimnàstiques mentals per incrementar connexions i per incrementar aquest pluralisme mental que podem tenir. N'hi ha d'altres de gimnàstiques mentals. Una altra seria la música, per exemple. Però els idiomes és un dels elements més útils per poder pluralitzar la visió que nosaltres tenim del món. Clar, aprenem per instint o aprendre és una construcció cultural? Aquí, amb l'aprenentatge dels idiomes, aquesta disquisició és realment molt important. L'idioma que nosaltres aprenem és cultural. Si jo vaig aprendre com a llengua materna el català, és perquè vaig néixer a Barcelona d'una família catalanoparlant. Si no, hagués après un altre idioma. I si després, posteriorment a l'adolescència, vaig aprendre a parlar anglès, és perquè en el món tal com el tenim construït, tal com l'hem generat, l'anglès s'ha convertit en la llengua franca per molts aspectes diferents, per viatjar i, en el meu cas concret, dins el món de la ciència. Tot el que jo escric en ciència ho escric en anglès. Totes les conferències que faig en congressos científics les faig en anglès. Però això és cultural. L'idioma que nosaltres aprenem és cultural. Ara bé, aprendre, el fet d'aprendre és un instint biològic. I això és molt important tenir-ho en compte. Si el fet d'aprendre fos cultural, hauríem d'ensenyar als nostres alumnes com s'ha d'aprendre. Però si és un instint, no cal ensenyar-los com s'ha d'aprendre, perquè ja és un instint que portem arrelat en el nostre cervell. El que hem de fer és entendre com funciona aquest instint, simplement, per aprofitar-lo al màxim, per guiar-los en aquest procés instintiu d'aprenentatge. Com deia, aprendre és un instint. L'idioma és cultural, però aprendre a parlar, aprendre idiomes, és simplement instintiu. Però això és molt important. És instintiu. Ara bé, perdoneu, veig que se m'ha colat una falta ortogràfica. És el que passa quan no domines bé l'idioma, ja està arreglada. Aprenem per instint del nostre entorn immediat. No aprenem coses que estan molt allunyades de la nostra realitat. Les podem aprendre, és clar que sí. Les hem d'aprendre, és clar que sí. Però el cervell prioritza tot allò, prioritza per aprendre tot allò que té al seu voltant. És una qüestió també biològica, evolutiva. Com a espècie, ja fa unes dècades que en poc més de 24 hores
podem estar a l'altra punta del món si agafem un avió. Actualment no, estem bastant tancadets tots a casa, no? Però quan tot això passi podrem tornar-ho a fer. Però com a espècie biològica portem molts centenars de milers d'anys d'evolució on vivíem en un entorn molt limitat. Com a molt, anàvem de les muntanyes al mar o de la planura al riu o al llac, segons l'època de l'any, però l'entorn era molt limitat. I això és el que el cervell volia aprendre, aquest entorn. Per un motiu molt simple. Aprenem per poder-nos anticipar a qualsevol situació futura. Vivim en un món que és dinàmic, que és canviant, que és incert. El fet de poder-nos anticipar a qualsevol canvi futur està millorant les nostres expectatives, probabilitats de supervivència. Aprenem per poder sobreviure. I aquest és l'instint biològic de l'aprenentatge. Això té moltes conseqüències per qualsevol tipus d'aprenentatge. La primera, dir que aprenem del nostre entorn immediat. Si nosaltres, i ho centro ara amb l'aprenentatge d'idiomes, estem intentant aprendre un idioma que no es parla en el nostre entorn immediat, ens serà molt més difícil que no pas un idioma que es parli en el nostre entorn immediat. Simplement perquè si no es parla en el nostre entorn, si no el veiem com una cosa útil i necessària ara i aquí, per què ho ha d'aprendre el cervell? Li costarà molt més perquè ell mateix no veurà. A veure, quan dic ell mateix, no és que el cervell vagi per una banda i nosaltres anem per una altra banda, anem tots junts, però té molts mecanismes de funcionament intrínsecs sobre els quals tenim raonablement poc control. I un d'aquests mecanismes és aquest. Si ell percep, si es percep que allò no és útil ara mateix o no és útil en el futur, li costa molt més aprendre-ho perquè no val la pena aprendre aquelles coses. En els aprenentatges d'idiomes això és molt important. Si nosaltres dediquem 2 hores a la setmana a fer un idioma, però fora al carrer no es parla, a la família no es parla i enlloc més es parla, es pot aprendre aquest idioma? Home, sí, es pot aprendre, però és molt més difícil. Si estem aprenent un idioma que té una utilitat immediata en l'entorn, que nosaltres estem generant aquesta utilitat, que nosaltres els estem fent veure que és important conèixer-lo, pel motiu que sigui, és molt més fàcil aprendre'l. L'esforç que requereix l'alumne és molt menor. Si l'esforç és menor i es continua esforçant molt, vol dir que aprendrà molt més i molt més ràpid. Vale? Valoreu-ho com vosaltres vulgueu. Per tant, vol dir generar aquesta sensació. Com? Bueno, doncs depèn molt de cada edat. I això depèn també, en seguida us en parlaré, dels estats de desenvolupament del cervell. Ho aparco aquí. D'aquí un moment vindrà una diapositiva on us parlaré d'aquests estats i veurem una mica tot això. Us deia, aprenem per poder-nos anticipar. Per tant, aquesta sensació de que aprendre idiomes els serà no útil, no, imprescindible de cara al futur, és una sensació que els hem de transmetre sempre amb el nostre exemple. No es tracta de dir-los, oh, us serà molt útil quan sigueu grans. Ui, quan siguem grans. Alumnes, no sé, és igual, de 8, de 9, de 10, de 12 anys, és igual. Quan siguem grans, ho veuen tan lluny, que per ells no significa res, res, el dir-los quan siguem grans. És una cosa una mica més propera, d'acord? Aprenem per anticipar-nos, perquè estem en un món dinàmic, canviant, ple d'incerteses. Hi ha 2 maneres radicalment oposades de respondre davant de les incerteses. Ningú està en un d'aquests 2 extrems. Tots estem en algun punt intermedi, però sí que podem estar més esbiaixats cap a una banda o cap a l'altra. Hi ha persones que davant d'una novetat tendeixen a respondre amb por. Ui, por, una novetat. Interpreten les novetats com si fossin una amenaça. La por és una emoció bàsica importantíssima que ens permet protegir-nos de les amenaces, amagant-nos o fugint. És important. Convé, quan hi ha una amenaça, saber tenir por per poder fugir o per poder-nos amagar. La qüestió és quan interpretem qualsevol canvi del nostre entorn, qualsevol novetat, el fet d'haver d'aprendre un idioma com una amenaça. Si ho interpretem d'aquesta manera, si els alumnes ho interpreten d'aquesta manera i ho viuen amb por, aquesta por acaba formant part dels mateixos aprenentatges. La por és incòmoda.
La por és incòmoda, genera una sensació molt incòmoda. Com que acaba formant part hibridada amb els aprenentatges, seran uns aprenentatges que utilitzaran de manera molt menys eficient, perquè cada vegada que els estiguin utilitzant, reviuran internament aquesta sensació incòmoda de la por. Les persones que acostumen a respondre amb por són persones poc o gens transformadores, perquè qualsevol canvi, qualsevol transformació implica que hi hagi novetats. Ui, novetats, quina por, millor em quedo com estic. Persones poc proactives, també poc proactives de cara als aprenentatges, perquè quan ets proactiu, quan fas coses, necessàriament et trobes amb novetats. Tornem al mateix, novetats, quina por, més val que em quedi tal com estic. L'altre extrem, persones que tendeixen a respondre amb curiositat. La curiositat no és acceptar les novetats pel simple fet que són coses noves. La curiositat sempre implica una pregunta. I això què és? I això per què serveix? I això quin profit em puc treure? Per tant, la curiositat és reflexiva. La por és impulsiva. Quina por? Marxo. La curiositat sempre és reflexiva. Les persones que són curioses, o que som, jo m'agradaria incloure'm dins d'aquest grup, tendeixen a ser molt més transformadores, molt més proactives. No els fan tanta por als canvis perquè veuen que els canvis a vegades poden ser amenaces, aquí ve la part reflexiva de la curiositat, però també poden ser una oportunitat. I si jo no em preparo per les oportunitats, quan l'oportunitat arribi i me n'adoni, ja m'haurà passat de llarg. Les persones curioses són molt més propenses a poder aprofitar les oportunitats. En el cas dels idiomes és exactament igual. Si nosaltres veiem que un alumne l'està vivint amb por, abans que continuar ensenyant-li que vagi progressant, és molt millor esbiaixar-lo, canviar-lo, que deixi de notar aquesta incomoditat, no dic por, pànic, eh? Però sí a vegades d'aquella sensació d'incomoditat i esbiaixar-lo cap a la curiositat. I això és el que ens ha de guiar en les nostres estratègies pedagògiques. S'han de sentir encuriosits per allò que fan, perquè és la forma de que potser la percepció que tindrem és que no aprenen més ara. Potser no, potser aprendran igual, però l'important no és què aprenen ara, és què aprofitaran en el futur d'allò que han après ara. I és com continuaran aprenent quan nosaltres ja no siguem els seus professors, quan ja vagin sols pel món i hagin de continuar aprenent idiomes o perfeccionant aquells idiomes que ells saben. La curiositat neix de la sorpresa i de la confiança. Sorpresa. Novetats, coses que siguin atractives, coses que els estimulin un cert plaer. Confiança. La confiança és una emoció bàsica que transmetem a través de l'alegria. L'alegria és una emoció bàsica que genera confiança. Per això, quan veiem persones alegres o persones enfadades, tenim molta més tendència a acostar-nos a les persones alegres perquè ens generen sensació de confiança que una persona enfadada que preferim estar-nos una mica al marge per si un cas. Després tornaré a parlar una mica més de les emocions, però penso que amb tot això ja tenim el tema molt ben centrat. El cervell és aquesta massa que tenim dins el crani, té tota una sèrie de zones, n'hi ha algunes implicades en els processos de llenguatge, llenguatge parlat, comprensió del llenguatge, tota la part dels sons, tota la part del pensament, de la planificació. Parlar diversos idiomes implica planificació, implica presa de decisions constant. No ens n'adonem, però les persones que som políglotes, que parlem més d'un o dos idiomes, el nostre cervell està constantment decidint en quin idioma em parlen, en quin idioma he de contestar. I això és un entrenament importantíssim per aquesta capacitat de prendre decisions. S'ha vist que les persones políglotes, si tenen temps per pensar, tenen, estadísticament parlant, tendència a prendre més bones decisions que les monolingües, perquè tenen aquesta part del cervell més ben entrenada, perquè l'estem utilitzant constantment. No entro en detalls de totes aquestes parts del cervell. El que sí és important entendre
és que, malgrat que hi hagi aquests noms posats aquí sobre el cervell, no són zones estanques. Estan totes relacionades entre elles. No només relacionades entre elles, sinó que s'ha vist que com més zones del cervell queden connectades a un aprenentatge, millor el recordem i amb més eficiència el podem utilitzar. Parlar idiomes, aprendre un idioma, no és només treballar les zones de llenguatge parlat, de comprensió del llenguatge, dels sons. Implica també, per exemple, el moviment. Aprendre un idioma fent alguns moviments, no constantment, no estàs davallugant constantment, però incorporar alguna dinàmica que impliqui moviment fa que algunes connexions neuronals d'aquesta altra zona del cervell acabin incorporades al llenguatge. I, per tant, l'aprenem amb més eficiència. O el tacte, o el processament visual, la vista, etc etc. Tot això es basa en aquestes connexions que fa el cervell, que és el que anomenem plasticitat neuronal. Una plasticitat que es va produint durant tota la nostra vida, però que hi ha unes etapes on es prioritzen un tipus de connexions o unes altres. Distingim tres grans etapes, que són importants també de cara als aprenentatges dels idiomes. Entre els 0 i els 3 anys, tot allò que aprenem no passa per la zona que gestiona la memòria. La zona que gestiona la memòria, no que l'amagatzema. La memòria s'amagatzema per tot el cervell. Però hi ha una zona que la gestiona, que s'anomena hipocamp. Doncs bé, l'hipocamp encara no està actiu, no ha madurat abans dels 3 anys. Aprenem moltes coses, aprenem a parlar. La llengua materna l'aprenem sense estudiar. O més d'un idioma. No cal aprendre només un idioma matern. Poden ser diversos. Els que vivim en països bilingües hem après 2 idiomes, com a mínim, més o menys simultàniament, sense estudiar, per contagi. Ah, recordeu allò que deia. Aprenem de l'entorn immediat. Si el teu entorn immediat parla 2 idiomes, tu els aprens per simple contagi. Vol dir que a aquestes edats, aprendre una tercera llengua, una quarta o una cinquena, és igual. Aprendre anglès en una societat on l'anglès no es troba massa en el carrer, implica que s'ha de viure dins el centre educatiu, dins les hores que es dediquen a això, com una part important, com una part del seu entorn immediat. I això implica, doncs, dibuixos animats en anglès, implica contes, implica jocs, implica tot allò que no requereixi un processament cognitiu complex, que no impliqui una part reflexiva, perquè el seu cervell no està encara madur. Implica diversió. Simplement. Sabeu que quan un nen petit, una nena petita, aprenen una paraula i veuen que el seu entorn la reconeix, i aquesta és la part important, no quan l'aprenen, quan veuen que el seu entorn la reconeix, es genera una descàrrega dins del cervell de dopamina. La dopamina és un neurotransmissor implicat amb el plaer eufòric, el plaer de uala, que bé, no? Doncs es produeix una descàrrega de dopamina tan important, un plaer tan intens, que ràpidament busquen la següent paraula per aprendre. Per això els nens, quan aprenen a parlar, aprenen la seva primera paraula, papa, mama, la que sigui, és igual, passen uns quants dies que no n'aprenen cap més, de sobte n'aprenen una altra, una segona, i llavors és quan relacionen que aprendre paraules els provoca plaer. I al cap de 2 o 3 setmanes estan aprenent més d'una dotzena de paraules cada dia, pel simple plaer que els provoca veure que les altres persones reconeixen allò que ells estan aprenent. Qualsevol idioma és exactament igual. Qualsevol aprenentatge és exactament igual. Aprendre anglès en aquesta edat implica generar-los plaer per allò que estan aprenent. Si no, el seu cervell no ho retindrà. Una segona etapa, dels 4 als 11 anys, l'hipocamp, aquesta zona que gestiona la memòria, ja està activa i, per tant, aprendre ja adquireix una altra dimensió. Ja no és només l'entorn immediat que et vas amarant com una esponja d'allò que hi ha, sinó que aquí ja pots fer uns processos cognitius que impliquin una certa reflexió. Però, tornem al mateix, ha d'haver-hi aquesta sensació d'utilitat immediata del seu entorn. A llarg termini encara no el perceben bé, per tant, ha de ser una utilitat immediata i
el plaer s'ha de mantenir sempre. Per tant, continua sent important tota la part de jocs, tota la part física, de moviment físic relacionat amb un idioma, és una època molt física, on s'han de bellugar, tota la part de pel·lícules que puguin mirar en anglès, contes, històries, muntar obres de teatre entre ells, és igual. Coneixeu moltes més estratègies pedagògiques de les que jo conec, però qualsevol cosa que els generi aquesta sensació. I finalment, els adolescents, aquella etapa tan convulsa, tan interessant, tan necessària per acabar sent adults, d'acord? Aquí, la part de reflexivitat acaba de madurar i, per tant, ja poden començar a fer altres tipus d'aprenentatges. És l'època, per exemple, de començar a aprendre, no sé, les llargues llistes de frases del verbs. Vale? Que mira que costen, pels que no estem donats en aquestes coses. Bueno, segurament a vosaltres no us van costar gens, no? Però a mi em van costar sempre molt. És el moment d'aprendre'ls, de clavar colzes, no abans. Els poden aprendre abans, sí, però com un joc, de forma dinàmica. No clavant colzes. Aquí ja poden començar a incorporar altres estratègies d'aprenentatges. Clar, tot això ens porta a una pregunta que sempre està planant damunt de l'educació i és per què ha de servir l'educació? Quin és l'objectiu principal de l'educació? Formar bons professionals amb molts coneixements? Home, aquest és un dels objectius. Però és un dels objectius. Formar persones que sàpiguen integrar-se dins la societat, que siguin partícips del seu entorn. Home, també, l'educació també té una important vessant social. Però per mi hi ha un element que és molt més important que aquests altres dos. Per mi ha de servir per ajudar les persones a créixer en dignitat. Dignitat entesa com aquella sensació d'empoderament, de soc jo qui guio, soc jo qui acaba guiant la meva vida i la relaciono amb el meu entorn. És aquesta sensació de respecte per un mateix. A vegades hi ha persones que no se saben respectar elles mateixes. Respecte, confiança en tu mateix, amb les teves possibilitats. I respecte, confiança pel teu entorn. Fixeu-vos que tota l'estona estic parlant de l'entorn. L'entorn és importantíssim. Aprenem, notem plaer quan veiem que les paraules que hem après són reconegudes per l'entorn. L'entorn és important. Aquest concepte de dignitat és la interacció amb tu mateix, però també amb tot el teu entorn. Si ens poséssim d'acord o no amb aquest objectiu, per mi que és per sobre, està per sobre de qualsevol altre objectiu de l'educació, la següent pregunta seria molt bé, i ara què hem d'ensenyar? I és una pregunta que a mi, què, quan i com hem d'ensenyar? És una pregunta que a mi no m'acaba de fer el pes. Penso que la pregunta hauria de ser què, quan i com hem d'aprendre. Però no perquè haguem d'aprendre moltes coses noves. Clar que n'hem d'aprendre moltes de coses noves. Però això ja és inevitable, és consubstancial a l'espècie humana. Cada dia aprenem coses noves, ens n'adonem o no. Qualsevol experiència, qualsevol conversa, llegir un llibre, mirar la tele, ens aporta coneixements nous. Jo em refereixo a l'actitud amb la qual ens relacionem amb els nostres alumnes. Si jo m'hi relaciono pensant, avui els ensenyaré a... Estic activant dins els seus cervells xarxes neuronals d'ensenyar. Però jo vull que aprenguin. Si jo m'hi relaciono pensant, avui aprendrem tots coses noves, coses diferents, per descomptat. El rol del professor és i ha de ser diferent al rol dels seus alumnes. El professor és el pal de paller, l'eix central que organitza els aprenentatges. Però també aprèn dels alumnes i amb els alumnes. Si tenim aquesta sensació de que també som aprenents, estem ajudant els nostres alumnes a que activin xarxes neuronals d'aprenentatge. I amb això aconseguim trencar la barrera que a vegades és més difícil, que és deixar la mandra d'estem molt bé sense fer res per fer una activitat que és una mica més exigent, que és aprendre. Això passa el mateix, no sé, amb la motivació. Si un professor entra desmotivat a l'aula, vinga, nois, motiveu-vos, que hem de treballar molt, i ho va dient-ho amb tota la seva desmotivació, això no els motivarà de res als alumnes. Com motivem els alumnes? Estan motivats nosaltres. Per què? Perquè ens imiten. Dins el cervell tenim unes neurones, s'anomenen neurones mirall, que s'activen de la mateixa manera.
quan fem una acció que quan la veiem fer a una altra persona. De forma que reproduïm les emocions, els sentiments, aquestes interaccions de motivació, d'aprenentatge de les altres persones. Aprenentatge. Sabeu què és el primer que vol aprendre un nadó quan neix? 36 hores després de néixer, ja comencen a mirar els ulls dels seus cuidadors per aprendre el que és més important. A través de la mirada, transmetem el nostre estat emocional. El primer que volen aprendre és què són els estats emocionals, què transmetem amb la mirada d'aquests estats emocionals, com han de respondre ells als estats emocionals dels altres, reproduir-los, neurones mirall, i veure que les altres persones també els interpreten i responen de la manera adequada. Anticipar-se a les emocions dels altres, tornem al mateix, aprenen de l'entorn, en aquest cas l'entorn són els cuidadors, per anticipar-se a les emocions futures. És el que es veu en aquesta imatge, que no sé si us heu fixat, però el que té barba sóc jo, 21 anys més jove que ara, i el que no té barba és el meu fill gran, que ara també té barba. Aquí tenia uns 3 mesos, però m'està mirant fixament els ulls i amb la seva cara està imitant la meva cara. I el mateix podria parlar del meu segon fill. El de la barba segueixo sent jo, ara aquí només 19 anys més jove, i el que no té barba, ara també té barba, és el meu segon fill, que també m'està mirant els ulls i també m'està imitant. Aquí tenia uns 2 mesets, encara no. Està imitant la meva cara amb la seva cara. Aprenem per imitació. Abans us ho deia, ens acostem a les persones que mostren una cara afable, d'alegria. D'aquestes 3 imatges que hi ha aquí, ningú voldria ser amic de la persona que hi ha al mig. Està enfadada. No sabem què ens pot arribar a fer. Tots tendiríem a acostar-nos. Normalment, el que està a la dreta, algú diu, home, jo quan somriuen tant no me n'enfio gaire tampoc, prefereixo el de l'esquerra. Bueno, és igual, aquí l'experiència de cadascú. Aquesta és la cara amb la qual ens hauríem de relacionar amb els nostres alumnes. Transmetre'ls confiança. Si els transmetem confiança en allò que estan fent, ells adquiriran confiança en ells mateixos i en allò que estan fent. Que no vol dir que no ens podem enfadar a vegades. Clar que a vegades ens hem d'enfadar amb ells. El problema no és enfadar-nos o no. Bé, no cal que ens enfadem tant com el senyor que hi ha al mig, eh? Vull dir, podem dissimular una mica més, però el problema no és aquest. El problema és quanta estona estem enfadats. O estem permanentment amb una cara tensa dins l'aula, pel motiu que sigui. És una qüestió que ens hem de mentalitzar. Transmetre qualsevol coneixement amb aquesta alegria, amb aquesta afabilitat, amb exigència, per descomptat. No vol dir ser tolerants amb tot, amb exigència, però amb una exigència reconfortant, amb una exigència que estimula confiança, és una de les millors garanties perquè els alumnes també confiïn en nosaltres i confiïn en ells mateixos. I és molt important que confiïn en nosaltres i en els seus companys, perquè aprenem de qui confiem i no en volem saber res de les persones de les que desconfiem. Tot això passa per les emocions. Les emocions es generen amb una estructura cerebral que s'anomena amígdala. Hi ha moltes emocions. La por, ja n'he parlat abans, és una emoció. L'alegria és una emoció. La sorpresa és una emoció. La por ens fa fugir o amagar-nos. La sorpresa activa una altra zona del cervell que s'anomena tàlam. La teniu aquí just al mig d'aquest dibuix. El tàlam és el centre de l'atenció. La sorpresa activa l'atenció. I l'atenció és important per aprendre aquí i ara. La sorpresa, junt amb l'alegria, són les emocions que hauríem de prioritzar en qualsevol aprenentatge. Però hi ha més coses. Resulta que el tàlam, junt amb altres zones del cervell, forma part dels circuits de motivació. I la motivació és important per mantenir les ganes d'aprendre en el temps. Per tant, sorpresa per l'atenció que necessitem ara i per la motivació que farà que vulguem mantenir els aprenentatges en el temps. A més, la motivació té 2 altres efectes importantíssims. El primer, implica un aport extra d'energia al cervell en forma de glucosa i oxigen, la qual cosa li permet funcionar amb més eficiència. Quan aprenem una cosa perquè estem motivats, l'aprenem més eficientment, perquè el cervell funciona amb més eficiència. I la segona, el cervell
Igual que recompensa els aprenentatges amb sensacions de plaer i de benestar, també recompensa la motivació amb sensacions de plaer i de benestar. Per tant, tot el que aprenem a través de la motivació acaba implantat amb sensacions de benestar, que fa que després ho podrem utilitzar amb molta més eficiència perquè ens sentirem a gust cada vegada que estiguem utilitzant allò que nosaltres hem après. Una de les parts importants que es relacionen amb tots aquests aspectes emocionals és el que en diem el cervell social. No és que ja sigui un cervell dins del cervell. Pel nom de cervell social ens referim a totes les parts del cervell que s'activen quan estem amb altres persones. I bé, és que resulta que són gairebé totes. Per tant, tot el nostre cervell és social. Abans us deia, si recordeu, que quan un aprenentatge relaciona moltes zones diferents del cervell, l'aprenem amb més eficiència i després el podem també utilitzar molt més eficientment. Com activem moltes zones del cervell? Tenint-les funcionant. Si resulta que el cervell social està amb altres persones, fer coses amb altres persones és el que activa més zones del cervell simultàniament, vol dir que qualsevol aprenentatge que fem en grup, que sigui social, acabarà molt més ben implantat. I aquí és on arribem al treball cooperatiu. Què implica el treball cooperatiu? És com les plomes de l'ocell. Què implica el treball de les ales de l'ocell que he començat abans fent-me passar per un ornitòleg? Què implica? No implica tots fent el mateix. En què hi ha aquesta imatge, són totes les mans agafades igual. No és això la cooperació. La cooperació és tots tenim un objectiu comú. Totes les plomes de l'ala de l'ocell tenen l'objectiu de que l'ocell voli, però cada persona aporta una part diferent, complementària i solapada a la dels altres, però diferent per assolir aquest objectiu comú. Cada ploma és lleugerament diferent. I això és el que hem d'aconseguir treballar dins les aules. Constantment. Home, tampoc no cal. Tampoc no cal. I aquí és on hi ha la tasca important del docent, és a l'hora de repartir tasques, donar a cada alumne, encarregar a cada alumne una tasca que li sigui estimulant. Si són tasques iguals per tothom, aquells alumnes més brillants que sempre hi ha se'ns avorriran i els perdrem. Si són tasques molt complexes, aquell alumne que li costa més, que també sempre hi són, no sabrà què ha de fer i el perdrem. És saber dosificar bé què els demanem perquè per tots sigui un repte i tots se sentin recompensats perquè puguin superar aquell repte. Clar, aquell que és més brillant seguirà aprenent més, sí. I aquell que li costa més n'aprendrà una mica menys, sí. Però és que igualment seria així. Si no ho fem així, perdrem els dos extrems. O un, o dos, o... M'enteneu, no? Aquesta és la gràcia. I el moment en què ho posem en comú és el moment en què hi ha tot aquest aspecte social. Cada alumne és responsable del seu treball. Per tant, fixeu-vos que aquesta visió del treball cooperatiu no exclou el treball individual, l'integra i el magnifica. Cada alumne és responsable de la seva part individual. Pot comptar amb l'ajuda dels companys, dels professors, però cada alumne és responsable de la seva part i quan el posem en comú, si falla un, no arribem a muntar aquest coneixement conjunt. Per tant, tots es veuen recompensats per l'aprenentatge, pels seus mateixos companys, per aquestes mirades creuades de confiança que hem d'establir els uns amb els altres, com les plomes de l'ala d'un ocell. Totes són diferents, però només que en traiem un parell o tres, l'ala ja no vola, l'ocell ja no volaria. D'acord? I totes són igualment importants. Des de la ploma més grossa a la més petita. Si en traiem dos o tres de les petites, ja no volarà bé aquest ocell. D'acord? I això és més o menys tot el que us volia explicar. Tenia algunes altres coses, però és igual, tant és, perquè penso que ja ho he anat dient tot amb el que estava dient. Només tinguem present que aprenem moltes vegades per imitació. Abans us he parlat d'aquestes neurones mirall que fan que imitem allò que fan les altres persones, que quan estem motivats
als alumnes els hi sigui més fàcil motivar-se. Això vol dir que si volem estimular treball cooperatiu entre els alumnes, nosaltres l'hem de fer amb els nostres companys, companys de claustre, companys de l'escola. Ells han de percebre que allò que estem fent no ho fem nosaltres perquè ens dona la gana. Ho fem perquè ens dona la gana, vale, sí, molt bé. Però ho fem d'acord amb tot un altre, amb uns altres companys amb els quals hem cooperat, perquè cadascú de nosaltres aporti una cosa diferent. No tots els aportem el mateix als nostres alumnes, ni podríem fer-ho. Nosaltres també som les plomes d'una ala. Dins l'institut, dins el centre educatiu, cada mestre és una de les plomes de l'ala. Tots partim d'unes idees semblants, l'estructura de cada ploma, però cadascú aporta una cosa diferent. No cal que tots aportem sempre el mateix. L'important és que no falti res, que entre totes les plomes que som nosaltres acabem formant doncs, aquesta ala que permeti als alumnes, i ara permeteu-me la metàfora, volar cap al seu futur. Aquest és una mica un resum. Aquesta emoció, tota aquesta part racional, les neurones mirall, la plasticitat, les novetats. S'ha vist que el fet d'estar motivat genera optimisme, sempre el plaer situat al mig, aquesta satisfacció per allò que nosaltres aprenem. I això és tot el que us volia explicar. A l'últim 30 segons de propaganda, si us interessen aquests temes, aquí teniu un petit recull dels llibres que he publicat sobre aquests temes, diferents nivells, diferents contextos, diferents aproximacions. Però, per si us interessa. I ara sí, això és tot el que us volia explicar en la meva xerrada. I moltes gràcies per haver-la escoltat, per haver assistit al Congrés i per haver aguantat doncs, aquests 45 minuts.